Sabíeu que a Tarragona la netegen 300 persones? Avui ens acompanyareu a veure com treballen els treballadors de FCC. Acompanyeu-nos. Un dia seguint el personal de neteja de Tarragona ens ha arribat a sorprendre i molt. La freqüència de les rutes, l'esforç dels treballadors i el desplegament és més notori del que pot semblar. És un treball que es fa molts cops a l'ombra i que llueix quan els ciutadans encara no hem sortit a les nostres llars. Seguir-los ha estat revelador i sobretot ha servit per desmuntar qualsevol mite. Gràcies a l'organització que hi ha, s'arriba a qualsevol barri i a qualsevol carreró del centre de Tarragona. Hidros, màquines duals, escombraires, cadascú té la seva importància. La feina, dividida en 3 torns, assegura un manteniment òptim per la ciutat de Tarragona. A més, hi ha una cerca constant de millors rutes i millors formes de treballar per poder oferir als ciutadans la millor qualitat possible.